L'infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Sergio Morales. Avui a l'Infopodcast parlem d'educació. A 15 dies de l'inici del període de preinscripció escolar, les escoles públiques, concertades i privades de la ciutat ofereixen visites per tal que les famílies escollin l'opció més adequada per als seus infants. Però què hem de preguntar a les portes obertes dels centres? En què ens hem de fixar en cadascuna de les visites? Quantes escoles hauríem de visitar? Per ajudar-nos a respondre a tots aquests dubtes i més, Cugat Mèdia ha parlat amb el pedagog Jordi González. T'ensenyaran el millor, i és normal, com si nosaltres convidéssim a casa nostra algú a sopar, no? Tindríem un bon sopar, la casa neta, ordenada, etc. Potser no és la realitat del dia a dia, no? Per tant, unes portes obertes potser és més important el que no es veu, o el que no t'expliquen, millor dit, que no pas el que t'expliquen. Perquè el que t'expliquin tot et semblarà bé, és evident, no t'explicaran cap cosa dolenta. En canvi, jo aconsellaria fixar-te en petits detalls que et donen pistes de com funciona aquella escola, aquell centre. Escolteu l'entrevista i consulteu els consells de Cugat Mèdia. La restauració afronta un moment de transformació marcat per la necessitat de ser més sostenible, incorporar innovació i afrontar les dificultats per captar i retenir professionals. Davant d'aquest escenari, més de 80 restauradors i agents del sector s'han reunit a Sant Cugat aquest dilluns en la primera jornada del restaurador, una iniciativa per reflexionar sobre el futur de l'activitat i reforçar la competitivitat dels negocis. La trobada, celebrada al restaurant Masia Can Ametller, neix amb la voluntat de posar el focus en les necessitats reals dels restauradors i oferir-los eines per adaptar-se als canvis. El propietari de l'establiment, Robert Navarro, ha explicat que la iniciativa sorgeix de la necessitat de crear espais de reflexió dins el mateix sector. Quins beneficis prenen el restaurador, amb formació, amb tot el que l'envolta el dia a dia, i vam pensar fer aquesta primera jornada on el centre sigués el restaurador. Des de la Cambra de Comerç de Terrassa, el president Ramon Talamàs ha destacat la importància estratègica del sector serveis dins l'economia. Vull dir, els serveis, i entre ells la restauració, en la comarca que estem, la del Vallès Occidental, representa el 70% del VAP. I, per tant, nosaltres és evident que tenim un enfoc a empresa, però els serveis els considerem una activitat molt important pel desenvolupament econòmic que perseguim. La jornada ha combinat ponències d'experts amb casos pràctics i espais d'intercanvi entre professionals amb l'objectiu de compartir experiències i aportar noves perspectives. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.